Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, disculpes perquè hem tingut un xicot de retras, però moltes gràcies a totes que esteu així. I jo estic molt contenta perquè avui estem fent una continuïtat del llibre que ja presentàrem fa 6 anys de Les rabasses de Perellós, els senyors dels Benetússer. I avui l'han transformat en un còmic, perquè a banda que també hi ha persones majors i tot, que també ens agrada l'estil del còmic, també havíem pensat que era una forma d'apropar més als nostres xiquets a les escoles i tot i que siga una part de la història del nostre poble. Que evidentment, avui no, però d'ací pot anar a les escoles, a la biblioteca, diferents exemplars, inclús mestres, que avui en tindré més per a les seues classes parlar molt més de la nostra història. I jo me conegueu, sabeu que jo m'enrotllo molt, però no vaig enrotllar-me, no vaig a ser jo la que avui parlaré, perquè avui tenim a les 3 persones que han format part des d'aquest grup. Des de l'inici tenim a José Luis, a Joan Escrivà, el tenim d'Edicions Camacuc, i l'artista il·lustrador del còmic. Simplement us dono les gràcies a tots. Espero que vos agrade, que compartiu. I una cosa, vos he dit que aquest llibre el presentarem el 2020, però si hi ha algú dels presents o conegueu algú que no el té i el vol, pot vindre a l'Ajuntament, al segon pis, a l'espai de compromís, preguntant per res més, i se li farà entrega d'un moment de llibre. I quan acabi l'acte repartirem a tots també el còmic d'avui, i si hi ha algú que té algun compromís o que sap que li pot agradar, si avui no en tindrem prou, doncs el mateix poden venir a l'Ajuntament i tindran una entrega també de l'exemplar. Sense més, primer li donem la paraula a Joan, d'Edicions Camacuc, i serà ell el que primer parlarà i després ja presentarà a les altres 2 persones. Moltes gràcies a tots i espero que us gaudiu de l'acte. Bon dia i gràcies per haver vingut. Arriba. Apropar-lo? Sí. I donar-li les gràcies a Reme per la disposició que va tindre quan es van conèixer per tirar endavant un projecte que és preciós. Clar, tindre en una població uns fets històrics, un historiador que ha fet un llibre meravellós i poder transmetre la idea, com ha dit Reme, a la gent més jove, estupendo. Hi ha una frase de Freinet que diu que quan s'estan fent una sèrie de coses, quan més sentits s'impliquen en fer aquesta cosa, més s'assimila. Per tant, una lectura, unes il·lustracions, llegir-lo en l'interès que se lligen a aquestes coses, sempre fa que la cosa s'assimile molt més que si potser te ho conten o si potser ho veus de passada, perquè després de llegir el llibre i de realitzar el còmic, me dono compte que així Benetússer teniu realment molta història i molt de patrimoni. I bé, la missió de l'editorial, la veritat és que és fàcil, no? Perquè se reuniren una vegada en José Luis per a fer el guió i José i jo hem tingut més contactes i tal, i realitzar el còmic ens ha sigut de veritat prou fàcil. Fàcil perquè ho teníem clar. Des d'un principi ens va aclarir moltes coses José Luis, Reme ens va donar totes les facilitats per a poder-lo realitzar
i nosaltres hem treballat, la veritat, molt a gust i molt bé. Simplement jo, la visió d'una editorial és editar i la visió de qui realment ha realitzat la cosa, com és Fonollosa en el còmic i José Luis en el llibre, són ells els protagonistes i els que tenen que dir les coses que cal. Per tant, desitge, igual que Reme, que vos siga aprofitós, que en fi, compartiu-lo tot el que pugueu, que ens fa molta falta la lectura i el còmic. Moltes gràcies. Jo li passo la veu a Fonollosa, José Fonollosa, que és l'autor del còmic. Bon dia. Bé, la meva part, com ha dit Joan, va ser, una vegada ja estava escrit el llibre, passar-lo a vinyetes. Clar, com a dibuixant sempre te trobes, moltes vegades fas històries pensats que coses que tu tens al cap i tal, però moltes vegades passa, com en aquest cas, que t'arriba una història feta, i ja no només una història, sinó, a més, un llibre, i a més basat en fets històrics. I va ser curiós, que ho vam parlar a vegades, perquè, clar, el que és la vida, la història, no té 3 actes, no és presentació d'un desenlace com són totes les històries. Llavors, aquest tipus de còmics n'hi ha que buscar la manera, donar-li una volteta per no només donar datos i tirar-li. I en aquest cas que m'ha donat compte que la Contacontes, no sé si heu estat, la xica ho ha fet de meravella perquè s'ha fixat en el mateix que jo me vaig fixar, que era el nom propi de les diferents generacions, que era una manera de marcar dins dels Rabassa, el primogènit sempre es deia Giner, i hi ha un moment que és quasi graciós quan arriba a Giner 9 o a Giner 10, que dius, ostres, ja porten 400 anys de Giner i és a veure com serà el següent. I va ser com una manera on ahir enganxaves. El còmic té que tindre com els diferents capítols de la història, va ser això, hi ha un moment, neix el següent i l'home, la llei de vida, l'anterior, el pare, ja o mor per lo que sigui, o se retira i ja comença la vida de l'altre. I va ser la manera com que mentalment vaig començar el projecte. Clar, el llibre en concret no és una novel·la, és un llibre, no sé el terme exacte, però és un llibre històric, de divulgació històrica, de dato puro i duro, en el sentit perquè és el seu objectiu. I això te fa que dius, vale, m'estàs descrivint de meravella tot, perquè són tot datos trets de documents històrics del segle XV, del segle XVI, però te falta potser una miqueta la humanitat dels personatges, però el que són les relacions personals fa que li pugues donar a l'hora de contar-lo d'una manera gràfica i amb el còmic, te dona una miqueta més de soltura, de dir, se va casar amb aquesta persona i va tindre 2 xiquets i tal, i resulta que la tercera xiqueta és que al final és un culebrón, perquè al final és una història seria la burgesia valenciana d'aquella època, o l'élite valenciana, durant 400 anys, o 400, quasi 500, de gent casant-se amb altra gent. I dius, és que n'hi ha que tirar per ahí, perquè al final narrativament és com a mi me funciona. Clar, després el llibre té uns valors completament diferents, però en el meu cas vaig tindre que tirar-lo per ahí. I a més, quan el mireu sí que us podreu donar compte que un còmic que transcorreix durant 500 anys, el bo que té és que tens abarques un munt, o sigui, 5 segles
d'estètiques, de dissenys, de roba, i això pues, és un lujo, perquè no és el mateix dibuixar durant 30 o 32 pàgines que és el còmic, els mateixos personatges, amb la mateixa roba i amb els mateixos llocs, que anar cada 2 pàgines variant. I pues, és bonico el resultat final, però quan estàs fent, fas 2 paginetes, pum, ja tens que tornar a documentar-te. En el segle XVIII, i com anaven vestits en el segle XVIII? Pues jo no ho sé, perquè no sóc historiador. Pues ara tira de Google, tira de pel·lícules, d'on sigui, d'algo que sigui vistoset, i dius, pues ara, això mateix. I pues, això va ser com la part bona i roïna, vull dir, el bonico del treball moltes vegades no és quedar-te en lo senzill, en lo que sàpigues fer, la part creativa de lo que és l'art i tot això és sempre donar un passet més endavant i a veure on te trobes. I en aquest cas jo estic molt content i molt orgullós del resultat final, en intentar que sigui una obra el més didàctica possible i que sigui com una porta d'entrada a que qualsevol que ho llisca digui, està molt interessant i tal, i llavors que passe al plat principal i plat fort, que és el llibre. Això ho tenim que tindre clar. I bueno, José Luis, si vols dir alguna coseta? Bueno, bon dia a tots i totes i moltes gràcies per vindre a la presentació del còmic. Sobretot és un luxe participar de Camacuc, que sobretot cal recordar que s'han donat el Premi Nacional l'any passat, i també és un privilegi com a Ajuntament i com a Vall de Benetússer. Valorar el treball de José Fenollosa, perquè és molt complicat adaptar un llibre de divulgació històrica a un còmic orientat per als més joves i més xicotets, perquè la idea era, des de l'Arxiu de Patrimoni, apropar la història del nostre poble a la gent més menuda. Llavors, un llibre que abarca un període cronològic de 500 anys, plasmar-lo en un còmic amb il·lustracions ha sigut una idea meravellosa i el resultat ha sigut meravellós. Sobretot perquè poses cara, imatge, emocions a personatges que apareixen representats en el llibre, perquè nosaltres tenim molt poca documentació de realment els marquesos de Dosaigües. Només n'hi ha una imatge que tenim per ahí, d'ell, del primer marquès, un altre del seu germà, que va ser el gran mestre de l'Ordre de Malta, que cal recordar que va ser príncip sobirà d'un estat europeu, de Malta, com els Borja en Roma. I el posar-los cara a situacions i emocions és molt interessant, sobretot per als més xiquets que puguen entendre la història del seu poble, que entenguen que el seu poble no és només un poble de l'àrea metropolitana, sinó que té una història pròpia, que n'hi ha que cuidar, conservar i posar en valor, que encara queden restes d'aquest palau que en el seu moment tinga que ser meravellós, des de la porta fins al que seria l'actual bar El Castell, que són les cavallerisses, més a banda del que pugui haver en el terra, perquè encara n'hi ha restes arqueològiques, tot això s'ha de posar en valor. I, com a curiositat, tant Joan com a José preguntaven, i així com a curiositats del còmic que podríem posar, jo li deia, podem posar que el primer marquès de Dosaigües, que estava superendeutat, va ser un pirata. I es deien, un pirata? Diu, sí, un pirata. Ell va ser un corso per a poder anar contra vaixells de la corona i el seu cargament quedar-se ell i pagar deutes. O també, per exemple, com el gran mestre de l'Ordre de Malta va enviar galeres pel Mediterrani durant un període històric molt important que va ser la Guerra de Successió Espanyola, i com va participar en aquest conflicte. O també, per exemple, com els marquesos emparenten amb la duquesa d'Alba, que va ser retratada per Goya, que això és molt curiós també, com a detall històric i artístic. A banda s'ha quedat en el llibre, perquè hi ha molta documentació, moltes més coses. I una de les que més ens va produir curiositat ens deia, com podem concloure el còmic? Com un annex. I van dir, ostres, doncs ja sé què, amb el carrer del Mercader, que el carrer del Mercader és l'actual carrer del Molí. I es deia carrer del Mercader perquè allí en aquest carrer encara queda avui en dia un convent, que és un convent del segle XV, que és de Sant Cristòfor, s'observa, existeix. I en aquest convent resulta que n'hi hagué un xiquet, que se van quedar aquestes monges, i que va eixir d'una relació entre un noble italià que pertanyia a la cort dels Mèdici i una noble navarresa. Entonces, esa història que passó així en Benetússer serà digna per a tancar aquesta edició del còmic. I sobretot entendre que un personatge tan important
como Cosimo Veronesi, que era ese mercader amb el qual es va dir carrer del Mercader, l'actual carrer del Molí, doncs era una manera important de concloure. Simplement, el que comentava, torno a Fenollosa, que realment el còmic és molt fàcil de llegir i d'entendre per als més menors, però també per als adults, i ja després que s'atrevisca a la divulgació històrica, la documentació més dura i rigorosa, doncs ja el llibre, que encara tenim exemples. Moltes gràcies per vindre i per la vostra atenció i vos anima a llegir-lo. Bueno, simplement vaig afegir un parell de coses a lo que dijo Silvies a parlar de Malta, pues anareu a Malta. En la seva catedral està soterrat per Fernand de Perilleux, està allí la seva tomba, només en un lloc molt rellevant, que passareu, busqueu-lo. Si és d'entrada està a la banda dreta, en la primera bóveda que està junt a l'altar, i allà tenim A un veí de Benetússer. com? A un veí de A Benetússer. un veí de Benetússer, vale, i soterrat. I l'altre que ha comentat era el conde de Toscana, com estava contant, i tot això vingué perquè a raïs de la publicació del llibre, com això és que he publicat, mos cridà un familiar d'Itàlia, la xica, després el germà, perquè buscant havíem trobat que el seu antepassat, avantpassat, pues apareixia en el famós convent d'Ací. I se posa a raïs del llibre i se fica en contacte amb nosaltres per a tractar i per passar-nos tot el que hi ha dintre. Això era com una puntualització del que diu. Torno a repetir-les gràcies. Jo estic molt... Vamos, només en què estic que estem fent. Moltes gràcies. I la veritat és que no sé si així s'acabarà la història de les rabats anteriors o eixirà alguna més o eixiran altres coses. I ja vos dic a tots vosaltres, espero que el gaudiu i si necessiteu tot el que sigui estem a la vostra disposició per entregar-vos més exemplars i moltes gràcies per haver vingut. Ara simplement vaig a donar-vos un detallet a les 3 persones principals de l'acte i tal, i vosaltres ara vos repartirem també el exemplar que si ja voleu alguna més us el donem ja del conde. ¿Vale? Bueno, vos dono una xapeta, que us el té jo també, que mos l'han fet, perquè és el que feren al taller els nanos. Moltes gràcies. Que bonico.